Bona tarda, veïns i veïnes, ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Alcaldessa, enhorabona per la reelecció. Regidors, regidores de la nova corporació, senyor Maragall, senyor Valls, senyor Forn, senyora Colau, senyor Bou. Saludar també especialment la presència de membres del Govern de Catalunya, diputats i diputades del Parlament i de les Corts, alcalde de Tries, síndic i síndica de Greuges. Avui us hem de donar les gràcies per acompanyar-nos en un dia tan important per la ciutat de Barcelona com és la de l'elecció del seu alcalde, de la seva alcaldessa i de la seva nova corporació. Avui, 41 nous regidors i regidores assumim el mandat de la ciutadania per a conduir el futur de Barcelona els 4 propers anys. Un mandat que és la representació d'aquesta voluntat de ser que ja des del segle XI ha presidit el desig d'autogovern de la ciutat de Barcelona. Un desig d'autogestió barcelonina davant del poder comtal que fou també recollit a la Constitució d'aquest Consell de Cent. La institució més oberta que el nostre país conegué a l'etapa moderna. Així és com s'ha construït també les bases de la nostra capitalitat catalana. Una capitalitat que, sens dubte, continuarem exercint. El que expressarà el futur govern municipal és també el reflex del que Catalunya és, perquè la barcelonitat és també una forma d'exercir la catalanitat, de vocació oberta, cosmopolita, urbana, seguint la millor tradició del catalanisme progressista. Una barcelonitat que també s'expressa amb un compromís fraternal amb la resta dels pobles d'Espanya, on volem també exercir el nostre rol com a cocapital de l'Estat. Un compromiso fraternal de nuestra capitalidad que nos hace ser puente también con todos los pueblos de América Latina, con que nos unen lazos culturales que se expresan, por ejemplo, en nuestra capitalidad literaria. Y es aquí donde quiero mencionar a personas que no podrían faltar, sin las cuales no se entendería nuestra capitalidad cultural: Carmen Balcells, Jorge Herralde, Juan Grijalvo o López Lamadrid. Una capitalidad que también es global. Hace pocos días conocíamos la noticia de que Barcelona acogerá uno de los mayores supercomputadores de Europa. Pero pocas veces recordamos que el centro que lo alberga acoge a 500 profesionales de 47 países diferentes. And we want to say to all of them, Barcelona is an open city. Barcelona is your home, away from home. Perquè sí, en un món d'identitats creuades, la barcelonitat representa aquest esperit rebel de vocació oberta i tolerant. I avui obrim un nou capítol de la nostra història col·lectiva. Davant la nostra responsabilitat d'administrar amb encert els reptes del segle XXI, que el segle XXI ens depara, i saber superar les diferències per tal de teixir els grans consensos que ens permetin continuar avançant. El nostre és un temps de replegaments identitaris, que s'han convertit moltes vegades en l'excusa dels que alimenten la por al diferent o en el refugi dels qui senten exclosos com a conseqüència de la globalització neoliberal. En canvi, les ciutats, amb la seva vocació oberta, orgullosament mestissa i diversa, ha de ser el punt de trobada i un far d'esperança. El nostre és el temps de les ciutats, és el temps de les metròpolis. Els vells estats-nació nascuts al segle XIX o aquells que els anhelen ara en ple segle XXI han esdevingut eines d'un temps vell. I és en el concert de les grans ciutats del món on es juga l'autèntica sobirania del nostre temps. Fa pocs dies, a les aigües que banyen les platges de Normandia, es rendia un homenatge col·lectiu als homes i dones valents que van donar la seva vida per la llibertat a Europa. Avui, 75 anys després d'aquella tasca, no està del tot assolida, és més, està amenaçada. I és per això que hem de reivindicar la lluita dels nostres avis en favor de les llibertats
de les societats obertes i de l'estat de dret i de les ciutats com a espais de trobada. Tornant a Barcelona, és evident que vivim un moment d'excepcionalitat política i la presència del senyor Forn i la manifestació absolutament comprensible de solidaritat dels seus companys així ho demostra. Ningú dels que som aquí, ningú, estic segur, desitjaríem haver arribat a aquest punt. Avui ens trobem en aquesta situació excepcional perquè en els moments més difícils no vam ser capaços de donar espai a la paraula, al diàleg, i la judicialització n'ha pres el relleu. Aquesta és la constatació d'un fracàs que ens ha afeblit com a societat i com a país. I només des del respecte mutu, només des del respecte a les lleis, que vol dir la Constitució, que vol dir l'Estatut i que vol dir la Carta Municipal de Barcelona, i el respecte a la neutralitat de les institucions, també de l'Ajuntament de Barcelona, només amb vocació de diàleg i entesa ens en sortirem. Avui som aquí per investir una nova alcaldessa, ho hem fet, que precedirà un nou govern per Barcelona, un nou govern per una nova etapa. Els resultats del 26 de maig ens obliguen a tots a fer un exercici d'humilitat, de generositat, de responsabilitat, perquè la voluntat ciutadana ha estat dibuixar un escenari plural. El grup socialista ha tret uns magnífics resultats. Hem doblat el nostre nombre de regidors i de votants. I amb ells els vull donar les gràcies per la confiança i amb ells els vull dir que no els decebrem amb els compromisos adquirits. Ho faig en nom del meu partit, però també ho faig en nom d'Units per Avançar, en nom de l'Entesa Federalista i de la Plataforma Compromís per Barcelona. Vam concórrer davant la ciutadania exigint la necessitat d'un canvi a Barcelona. Jo vaig fer un positiu i convençut que els millors anys de Barcelona estan per venir. Amb un triple compromís, el de tenir alcaldia progressista, bon govern i no subordinar la ciutat de Barcelona al procés independentista. He de dir-los que de tots aquests compromisos hi ha un que evidentment no podem complir, perquè no vam guanyar les eleccions, i és el de l'alcaldia socialista. Davant els resultats que vam obtenir a les eleccions, molt bons, podíem haver fet dues coses, o restar passius o posar-nos a treballar al servei de la ciutat, i vam triar el segon. Els socialistes de Barcelona sempre hem triat el segon, sempre. Barcelona primer, Barcelona per sobre de tot, Barcelona per sobre de qualsevol interès personal, institucional o de causa política. I he de dir que aquesta valuosa lliçó, aquesta tradició que representen els alcaldes socialistes i els quals avui vull mencionar de forma explícita, Narcís Serra, Pasqual Maragall, Joan Clos i Jordi Hereu. Deia que aquesta és l'hora de la responsabilitat i ens pertoca a tots estendre la mà per fer governable la nostra estimada ciutat. La història de la nostra ciutat no hauria estat un èxit si en els moments més importants no haguéssim estat expectants o no haguéssim estat decidits a participar. I és per això que, en benefici de Barcelona, el grup socialista ha votat la candidatura de la senyora Colau com a propera alcaldessa de Barcelona. Un govern, regidors i regidores, que tindrà tota la legitimitat democràtica, formal i democràtica, com qualsevol altre govern. Ja n'hi ha prou de mesurar la legitimitat dels governs en funció de si són o no de la nostra simpatia. O és que el president de la Generalitat va guanyar les eleccions al Parlament de Catalunya? Nosaltres serem un govern, regidors i regidores, que representarem els poderosos. És clar que sí. Més de 300.000 electors i electores poderosos i poderoses que estaran darrere d'aquest govern. Més de 300.000 que representen a les èlits i els privilegiats de Nou Barris, de les Trinitats, de la Marina, de Ciutat Vella. Mireu quins privilegiats i quines èlits representarà aquest govern. És l'hora de la generositat
I per això vull reconèixer explícitament al senyor Valls i als regidors que ell representa la seva posició, el seu respecte i la seva generositat. Moltes gràcies, senyor Valls. Deia que governarem amb la mà estesa i deia que ho farem amb el diàleg com a bandera, entre nosaltres, entre els grups del consistori i amb la ciutat. Amics i amigues, també estem orgullosos avui per un fet, i és que Barcelona tindrà de nou una dona alcaldessa. I això, amics i amigues, també és feminisme, i nosaltres som feministes. I entenem també la política com un exercici del feminisme, com la política com a espai de suma, no espai de vencedors ni vençuts. Nosaltres administrarem el que representa l'esperit del 8 de març també des d'aquest govern. Vull recordar en aquest moment també moviments de transformació social que van néixer o que es van defensar primer des de la ciutat de Barcelona, i en especial el moviment sindical, el moviment obrer, que va néixer de les fàbriques a finals del segle XIX a la nostra ciutat. Vull reconèixer i vull recordar també el moviment d'alliberament i d'emancipació del col·lectiu LGTBI, del qual jo en formo part. I el meu record en aquest moment per una figura històrica del moviment gai com és Harvey Milk, per ser el primer electe obertament gai de la història. M'han sentit moltes vegades dir que jo soc optimista pel que fa al futur de la ciutat. Ho tenim tot perquè ens vagi bé, tot. I soc optimista perquè parlo amb la passió d'un barceloní que s'estima la seva ciutat. Soc optimista com podia ser un veí, un fill del Baix Guinardó, com ho soc jo, d'un enamorat de la seva ciutat. Amb aquesta passió, amb aquesta confiança, crec i estic convençut que el futur govern de la ciutat, aquest govern de coalició bipartit entre els comuns i els socialistes, tindrà una agenda de prioritats compartida, una agenda pel canvi, que situarà en primer lloc els objectius de l'Agenda 2030 de Nacions Unides en favor del creixement inclusiu i de lluita contra el canvi climàtic, i que ho haurem de fer en col·laboració amb la resta d'institucions de la Generalitat i de l'Estat, especialment aprofitant el govern progressista d'Espanya que encapçala Pedro Sánchez. La cohesió social serà la nostra primera prioritat, que els joves i les famílies de la classe treballadora i de la classe mitja d'aquesta ciutat puguin tenir accés a l'habitatge, que les veïnes que necessiten barris i carrers segurs i tranquils ho tinguin garantit, fent del civisme i la seguretat una nova política social o una autèntica política social. En segon lloc, la prosperitat econòmica. És imprescindible fer de Barcelona una ciutat amiga de l'economia, dels comerciants, dels restauradors, de les pimes, dels autònoms, fer de la ciutat una referència de qualitat dels llocs de treball, de lluita contra la precarietat laboral, de treballar per aconseguir el salari mínim de referència de 1.200 euros. Una ciutat que ha de tornar a aixecar amb orgull els seus cognoms, que són cultura i esport. Aquesta cultura que ens fa més lliures i millors ciutadans. Aquest esport que cohesiona la ciutat, els barris i que ens projecta internacionalment. I finalment, el nostre compromís, allò que ens interpel·len les noves generacions, que cada divendres es reuneixen i es manifesten dient que ens hem equivocat, que no hi ha pla B pel nostre planeta i, per tant, no hi ha pla B per la nostra ciutat i el nostre compromís com a gran ciutat del món en la lluita contra el canvi climàtic. I, evidentment, la Barcelona metropolitana, la Gran Barcelona, el lloc on podem trobar les solucions als grans reptes que tenim en aquests moments com a barcelonins, la seguretat, l'habitatge, la cultura, la promoció econòmica. I aprofito per saludar molt especialment la presència de l'alcaldessa de l'Hospitalet, que tot just l'han escollit aquest matí, l'amiga Núria Marín. Competir globalment, cooperar localment. Vaig acabant. He començat dient que soc optimista pel que fa al futur de Barcelona. I a més els vull dir que no hi ha alternativa a l'optimisme. Els reptes són massa grans i l'hora és greu. Comptem amb la força imparable d'aquesta ciutat.
Vull refermar el compromís de les capitalitats de la ciutat de Barcelona, que haurà d'expressar també el nou govern. Capitalitat de Barcelona per posar l'Ajuntament i els seus magnífics servidors públics, i ho diu un fill de treballadora municipal, d'aquests magnífics professionals d'aquesta casa, de l'Ajuntament de Barcelona, de posar el govern de la ciutat al servei de la gent. Capitalitat de Catalunya, sí, oberta, integradora, plural. Cocapital d'Espanya, sí, capital europea amb vocació global. Més que mai hem de tornar a ser Barcelona. Estic convençut que els millors anys de Barcelona encara estan per venir. Visca Barcelona!